Doncs jo sóc Aida Gascón, sóc directora d'Animal Naturalis Espanya. Estem fent una campanya molt intensa a Catalunya per tal de prohibir els circs amb animals a tots aquests municipis que puguem, per tal de que també a tot Espanya es pugui prohibir. A Catalunya estem fent aquesta campanya tan intensa, estem fent a Figueres, però hem aconseguit també que Vic es declarés lliure de circs amb animals, Lloret de Mar, Girona, Barcelona, Tarragona, Ciutat també. Per tant, creiem que Figueres hauria de ser una ciutat que també es declari lliure de circs amb animals per tot el maltractament que suposa pels animals. No? La gent no sap fins a quin punt els animals pateixen dintre de les gàbies, en els entrenaments. La gent no és conscient del que hi ha al darrere dels circs i per això també ens hem ficat en contacte amb representants de l'Ajuntament de Figueres perquè intentin portar una moció i prohibir els circs amb animals en aquesta ciutat i esperem que s'aprovi per majoria absoluta i bé, doncs aviam què passa. Faran un festival de circ totalment al contrari, amb animals que patiran, que seran torturats mentre els ensenyen i que seran transportats en condicions bastant lamentables. Sembla que en aquesta ciutat de Figueres, a més d'anar endavant, anem enrere. I ens sap molt de greu que aquesta tarda, molt probablement, la moció no prosperarà. I des d'aquí demanem a l'alcalde que faci un gir total amb la seva visió dels circs de fa anys, d'aquests circs rancis, d'aquests circs que fan patir els animals. I esperem que tinguem temps fins a aquesta tarda de fer-los canviar d'opinió i que vegin que realment aquest no és el tipus de circ que volem a la ciutat. Demanarem vot lliure perquè sabem que a la majoria dels 40 municipis on s'ha aprovat aquesta moció a Catalunya s'ha aprovat amb els vots a favor o amb l'abstenció de Convergència i Unió. I serà bastant insòlid que aquí a Figueres el grup de Convergència i Unió sigui dels pocs que voti en contra d'una moció com aquesta. Tota la responsabilitat de que finalment els propers circs d'aquí de la ciutat siguin circs d'aquest tipus serà totalment de Convergència i Unió. Recau sobre ells tot el pes de la responsabilitat.